membres del grup descansen convenientment, hem organitzat l'acte de la següent manera. Primer, actuaran els membres del grup de danses de Pujó interpretant dos balls. En segon lloc, intervendrà el grup de danses La Barcella de Xer amb altres dos balls. Una tercera intervenció vindrà a càrrec del grup de danses de Pujó amb altres dos balls. I així fins a l'avançada final, el ball final. El grup de danses de Pujó va néixer l'any 1997 i ha dedicat els seus esforços a la promoció, estudi i difusió d'espais tradicionals valencians i la música i la indumentària dels segles XVIII i XIX. Ha participat activament en les festes i actes de Pujó i en aplecs i tallers relacionats amb la cultura popular dels nostres pobles. Actualment compta amb un ampli repertori de balls, dels quals avui ens oferirà una selecció que ara ens presentarà. Bona vesprà, és un plaer per a algú d'Ans de Pujol estar així tan prou de vosaltres. I per a començar, el grup d'Ans de Pujol ballarà un fandango de la vall de Cofrents, concretament de la vall d'Allora, de Pobre d'Allora, perdó, on entre tots els seus balls destaca el fandango d'Allora. Amb tots vostès, el fandango d'Allora.